Després d'un llarg debat nacional a Manresa, la CUP va reforçar la posició de continuar buscant un acord amb Junts pel Sí. Aquest ha d'incloure mesures del pla de xoc social, de ruptura i de procés constituent amb un president que no sigui Artur Mas. La pilota està a la taula de Junts pel Sí, entenem que Junts pel Sí s'hauria de moure i proposar una figura de consens com a president, que és el que està demanant la CUP, i el que entenem que també estaria bé que Junts pel Sí consultés a les seves bases. Des d'Esquerra Republicana s'admet que els hi sap greu els resultats d'ahir i també que s'hagi avançat tan poc des de les eleccions. És cert que escoltes companys de la CUP i que en moments d'aquests radicalismes es posen molt estupendos, i també veus a Convergents que recorden èpoques en què no eren independentistes. No? Llavors hi ha un moment en què penses això no pot anar bé o no anirà bé. La tristesa és aquesta i a veure com ens en sortim tots plegats. Això que s'està venent que la CUP no? Que no està cedint, etc., no és així, perquè la CUP no està posant sobre la taula tot el seu programa polític, sinó que està assegurant que els mínims estiguin en el pla de xoc. Sigui com sigui, les dinàmiques de l'Ajuntament de Cardedeu són alienes a les relacions de Junts pel Sí i la CUP i, per tant, no afectarà l'acord de govern entre els d'Esquerra i els copaires.